I la comissió organitzadora de les proves d'accés a la universitat ha presentat aquest dimarts un paquet de mesures amb l'objectiu de prevenir el risc de contagi del coronavirus i evitar així la propagació d'aquesta malaltia. D'aquesta manera s'adapta la realització d'exàmens massius a les normes generals de seguretat prescrites per les autoritats sanitàries, sent l'ús de la mascareta obligatori en tot moment, així com la desinfecció de mans a l'entrada i la sortida del centre i cada vegada que s'intercanviï paper o qualsevol objecte amb una altra persona. Per tal de mantenir la distància interpersonal, es treballa en una ocupació d'aules entre una sisena i una cinquena part de la seva capacitat real. Per reduir les aglomeracions, la crida a l'alumnat per comprovar-ne la identitat i accedir a les aules es farà de manera esglaonada per grups i seguint un ordre alfabètic.